comença el disc Una sacsejada. Era un dels discos que li teníem més ganes. Penseu que això no es publica fins divendres, però avui el podrem sentir sencer. Per això l'estrenem gràcies a la Guineu, que ens l'ha regalat i ens regala la seva presència. Així comença amb el track 1, No ha parat de ploure, un dels discos que li teníem més anticipació i que podrem viure en directe al març a la Sala Vol. Abans, però, la sortida és el divendres i com quines feelings tens de cara a la publicació? Aida, bon dia de nou. Doncs estic contenta, perquè bueno, sempre mola treure coses. Bueno, és com un... Són sentiments trobats, també t'ho dic. És com una espècie de... Ai! Però una mica de crit de la Carlota, saps? Però barrejat... Sí, d'emoció. Sí. Però barrejat amb això, no? Les coses aquestes de nervis i no sé... Inseguretats i pors, que jo crec que n'hi ha molts en el disco, no? Sí. Que aquesta és la primera, que és com la... Obrim el meló de la Guineu, com està l'Aida dia d'avui. Això és una radiografia. Jo crec que hi ha molt d'obrir-se en canal. Hi ha molt d'això, hi ha molt de dubtes, hi ha molt d'inseguretats i jo també he copsat molt d'afartamenta. Sí, de fet, s'ha fet com una bola, s'ha generat una bola molt heavy des de que he començat a fer algunes entrevistes. I ahir vaig anar a una altra entrevista i el... No tan guai. No, bueno, la vostra sempre és la millor, això està clar. La d'ahir era d'obligació, la d'avui és com vull anar-hi, saps? No, aviam, si no quedaria fatal, tot m'encanta. Però sí que a l'arribar em diu, bueno, comencem, jo, vale, i em diu, com estàs, Aida? Jo bé, i jo li dic, bé. Diu, no, que és... Posa't còmode, no? Que estem a l'entrevista, he escoltat el disc i com estàs, saps? I jo allà, rotllo, uau, clar. Primera entrevista, així com molt, parlar de coses molt introspectives, i s'ha fet una bola que la gent deu pensar que estic... Estàs bé, Aida. I l'Albert Miralles ahir em va escriure i em va dir, carinyo, estàs bé? Perquè s'havia capbussat en el disc, també, preparant l'entrevista. Perquè diu, acabo d'escoltar el disc i estàs bé. I jo, aviam, a veure, jo crec que tampoc estic tan malament. Vull dir, crec que... Tant, tan malament. O sigui, estic malament, però no tant. Nivell disc, nivell que sembla mal disc. Jo, no sé, ara, la sensació que he tingut és que no és tant que tu estiguis malament, sinó que és una mica com de... com si fessis de portaveu de la societat. M'agrada. He tingut més aquesta sensació, saps? No és tant el meu dia a dia de les coses petites, sinó és, vaya puta merdíssima, com vivim i on vivim. Sí. Realment, jo crec que són sentiments molt generalistes, i per això quan el Roger ha entrat i m'ha dit no sé què, parla de desamor i amor, i pensant, bueno, doncs precisament, molt concretament, no. És algú més complex que això, Roger. La vida no tot són els afers, vale? Però exacte. Exacte, però bueno, és una miqueta generalitzat, i sí que és cert que crec que a diferència de Forats Negres, no?, que era com un disc que vaig fer a la pandèmia, en un moment d'aturar-se, de reflexionar, tal, aquí ara crec que estic competint la tornada a la rutina, a l'estrès, a la immediatesa, al voler arribar tot a... Buf, a la por, a la frustració, al mai n'hi ha prou amb el que estem fent, sempre hem de fer més coses, no? Vull dir, i jo crec que és un disc que parla d'això. Llavors, evidentment, ho he fet des de la inconsciència, perquè no era gaire conscient de... Vaig a parlar d'això, no? Però després resulta que sí. T'hi fixes i t'ha anat sortint, i sentíem a l'entrada aquest teclat, la caixa de ritmes, també hi ha més d'això, no? Hi ha més pàtina electrònica, sí. Hi ha més tecles que no pas al Forats Negres, que era el teu debut, el teu primer disc... Hi ha més aquest tipus de textures que ja tu havies obert aquesta porta amb La solució, amb la cançó amb en Joan Colomo, i en aquest sentit, bé, no sé, és una passa endavant, no sé si endavant, però que t'allunya del so del primer disc. Sí, és una evolució que crec que, tant pel fet que estic parlant de coses potser més adultes, diré, tampoc, bé, ens flipem, però vull dir que no sé, com no estic parlant de tonteries, no? Doncs també crec que ho acompanya una miqueta la producció, que és, diria, una mica més elegant, i, bueno, crec, no sé, si no és tan cançoneta no? Sí, però bueno, tampoc m'he allunyat gaire d'això, vull dir, espero, no sé. Mira, doncs, No ha parat de ploure, jo trobo que és una manifestació d'una declaració d'intencions al disc. Anem al track 2, que és dir, el títol està juxtaposat, Un riu, una platja. Aquesta cançó ja sona que és bastant cap a dintre, no? Pot ser, sí.
trompeta amb guitarres esmoladíssimes, un riu, una platja, aquesta cançó que, de fet, a un riu o una platja no es podria trobar un peix fora de l'aigua. No sé si també és l'esperit de la lletra. No ho havia pensat. Però sí, bueno, aquesta cançó, diguem que comença amb aquest ritme així com caribeny, no sé, m'acabo de treure de la màniga, però vull dir, rotllo tal, així com sembla happy. Després, quan peta, el que estic fent és negar tot el que acabo d'explicar. És a dir, no hi ha cap riu, no hi ha cap platja, tot m'ho he inventat per veure fins on arribava, no? I és una miqueta aquest posar-me a prova, aquest imaginar-me altres situacions, altres vides, altres coses que no he fet i fins a on podria haver arribat, no? És això. I el fragment aquell que va lopejant al principi, és un sampler restret d'alguna banda? Perquè a mi em feia pensar en Everything But The Girl, que és un grup de pop electrònic dels 90 que just ara tornen amb la Tracy Thorn al capdavant, i dic, mira, l'Aida sembla que fa passes cap a això del pop electrònic, i aquí és que em feia ballar el cap que no fos d'aquest grup en concret. Doncs, si no m'equivoco, crec que vam escoltar una cançó de Drake i ens va... Però no era... O sigui, era que ens va donar un aire i vam començar a provar amb en Christian Eichborn, el productor. Això és obra seva, tot el que són els samples i tal. I va anar cap aquí. Sí, vull dir, no era una... Saps a què em recorda, a mi? Però això va ser posteriori. Heu vist White Lotus? Sí. La intro, sí. Em recorda una mica. Clar. Quan vaig veure la sèrie era com, ai, un riu, una platja. I a mi sona bé, és xulo, però em genera com incomoditat i d'alguna manera crec que la cançó també et porta cap sí, aquí. Com sí. Sentir-te incòmode sí. I crec que està molt ben triat perquè justament és com un tipus de so, saps com a vegades una forquilla sí, en un plat sí, o així, sí, que és sí, com... Sí. Doncs sí, la incomoditat m'encanta, generar incomoditat mola. Vull dir que sí, era... A mi sento còmode en la incomoditat. Oi que sí? Sí, jo dic awkwardnessity. Sí. Clar, flipa, Aida, amb els teus orígens que venen del punk rock, no? De topar la bateria i guitarra i baix i formació com clàssica de power pop o de hardcore o de pop punk, i ara estem aquí parlant d'electrònica, de teclats, de samplers, és tot això d'aquesta evolució sí, que dèiem en el teu so, eh? Sí, sí, i en la meva persona també, vull dir, em mola estar més oberta, la veritat, abans estava molt més tancada amb el punk rock, només punk rock, saps? I ara no. Ho comprovem, aquest varietat del disc de la guineu posant més tracks. Vinga, anem al 7. Es titula Què vols de mi? Aquesta que deia en Roger, Què vols de mi?, que és la setena del nou disc de guineu, que es diu Una sacsejada, que recordeu que surt demà passat divendres. Aquesta és clarament la balada, la tranqui. No sé si és la teva part cookie guanyant la partida, la teva part trash. Sí, sí, totalment. És la més cookie, diria aquesta. I sí, vull dir, és una miqueta com sense gaires pretensions, la cançó. I parlàvem abans de l'evolució en el so, i clar, és curiós, això ho dèiem amb l'Albert l'altre dia a la redacció, com et pots agafar elements del 2000-eig, que potser n'hi havia més en el primer disc, que aquí també els acabes arrossegant, però llavors també hi ha molt de 90s, allò que dèiem d'aquell sample d'abans que m'importaven Everything But The Girl, o també hi ha molt de 80s, hi ha aquell com un totum revolutum sí. Que s'han agafat com picant de cada dècada. Sí, no ho he fet conscientment, però sí que és cert que al final, bueno, jo crec que tots som una miqueta això, no? Una barreja
de... Sí, que les fronteres entre millennial i centennial i generació X no són tan clares, a vegades. No, i de fet a mi em costa, eh? Vull dir, si em pregunteu, és com, rotllo, això que era d'aquí o d'allà, no? Vull dir, potser amb la indumentària ho tinc més clar que de vegades amb la música, en sèrio, perquè crec que ho barrejo tot, no sé. La cosa cookie trash, però, segueix allà, eh? Que és com el teu santa i senya. Diria que sí, aquí està, sí. La següent... Ah, no, aquesta ja me'n recordo. Anava a dir, aquesta és com que es diu de bones, aquesta és la lluminosa. Jo trobo que és una mica irònica, la que vindrà ara, perquè és com... Anar de bones, fer-se el simpàtic. Va, va. Bones, crec, Frank, que has tingut la mateixa reacció que jo amb aquesta cançó, no? Sí, que és com que anar de bones està sobrevalorat i en el fons del conflicte també en poden deixar coses bones i està bé dir-nos, mira, abans el que parlàvem amb la Mariona, dir-nos a la cara coses que en principi no ens han d'agradar de sentir, no? Sí. Jo crec que això és més anar de bones que anar per les esquenes, totalment. No? Sí, això és una miqueta una reivindicació a que no sempre hem d'estar bé amb tothom i que si algú ens fa un lleig i estem enfadats, doncs està bé. Cada vegada hi ha com un, oh, és que ho has de sanar, ho has de... No, tio, si aquella persona s'ha portat fatal, em caus fatal i serà així tota la vida, carinyo, vull dir... A no ser que... És que no hi ha un no sé, depèn del que facin, no? Clar, és que està molt socialment acceptat això de... Sí, s'ha de perdonar. S'ha de perdonar i... Perdono, però no olvido. No, però és també no perdonar, en plan, ha sigut un capullo i no clar. Et perdono. I a mi això m'empodera més que dir, oh, l'he perdonat. Com que l'he perdonat? No. Perquè a sobre és això, bueno, que potser la cançó parla precisament d'això, no? Anar de bones, però en el fons estàs pensant... És que segueixo pensant que ets un gilipolles. Clar, sí, i crec que està bé reivindicar-ho, no sé. El concert és el 18... És que acaba de dir no sé, no sé. Llavors, quina, hauríem de posar... Ah. És que diu no sé. Ella mateixa s'ha donat pas, sí. No? És boníssima, aquesta tia, eh? És una cançó del disc de la Guineu que avui ens presenta, titulada No sé. Recordeu que el disc, l'àlbum es titula Una sacsejada i es publica divendres. Es publica demà passat i el concert de presentació és el 18 de març a la Sala Vol de Barcelona. 18 de març és un dissabte, no hi ha excuses. Àngela dorm obrint per la Guineu. I jo t'anava a dir, com portes tot això a l'escenari? Perquè, clar, aquí hi ha molt d'element orgànic, que és com el que més associàvem a tu fins ara, però ara també hi ha molt de midi, de seqüència, de cosa pregravada. Llavors, què onda tot això dalt de l'escenari? Tot un viatge, eh? Potser és el que pitjor estic portant, aquest canvi, perquè, com bé deies abans, era tot molt guitarrero, més punk pop, no? I anava amb el meu monitor del terra, que escoltava allà, doncs, tot, no? Doncs ara això s'ha acabat, vale? He passat als in-ears. Oh, el meravellós món dels auriculars. Sí, ho diu amb totes les meves forces. Sí, que ja no van amb monitors com clàssics de tota la vida, com els concerts, sinó que el que s'està estilant ara, com que hi ha molta part seqüenciada, van tot amb claqueta, amb els in-ears, i llavors tot ha de ser molt precís, perquè si entra un efecte en el segon 25, ha de ser el segon 25. Va, sí, com naltros que sentim el que estem dient. Sí, però tu imagina't amb gent davant i amb un concepte totalment diferent del que venies fent fins ara, no? O sigui, per mi va ser molt traumàtic, ho vaig fer l'altre dia a l'Estrella d'Am per el número de l'Andarrock i realment, bueno, no sé, o sigui, tinc ganes de fer més concerts per anar-me acostumant perquè, uf, o sigui, no ho porto gaire bé, aquest tema. Doncs ja avisem... Bueno, Frank, que anava a dir que els in-ears t'aïllen del públic. Clar. I és una cosa que no sobte... És que és una moguda. És que i et sents molt i llavors, clar, quan estàs amb els monitors, tu crides i desafines i et dona igual, val? Però aquí no, aquí te sents tant que dius, ai, vaig a fer-ho més flujo, et controles més, et cohibeixes i deixes de... En el meu cas, això de ser jo, que sóc més de bueno, tal, més igual tot, no? I vaig estar una miqueta incòmoda, però tinc la... Bueno, vull creure que això se'm passarà.
igual que se li ha passat a tothom. Fins i tot, no sé si és el vostre cas, Mariona, Aida, que hi ha gent que es pregrava avisos allà, que és com ara toca fer això, ara toca fer allò, que a vegades diuen com això acabi sonant algun dia fora. Jo tinc gravat algun 1, 2, 3 i amb la meva veu que penso que gilipolles, sí. Jo no he arribat a tant, vull dir... Si el públic no ho sabem, tot això. Clar, no, això ens ho van explicar els doble, em sembla, que si sentíssiu les indicacions internes un dia fliparíeu. Tenim un test, he preparat un test per l'Aida. Sí, abans de res, oients, recordeu, tot això ho podreu gaudir en directe el 17 de febrer a la Sala Vol de Barcelona. No, el 18 de març. 17 de febrer és demà passat que surt el disc. Clar, tot això, totes aquestes cançons, les podreu gaudir el 17 de febrer demà passat amb el disc, i llavors el bolo és el 18 de març, farem quedar d'experta, oients, si voleu venir. Ben, Laia, Frank, veniu? Sí. 18 de març. Sí, jo sí, més 1. Mariona? Sí. I l'Estela i la Carlota també. Sí. Vinga, festa. I l'Albert el podem estirar, que és molt fàcil. Bueno, també. Això espero, eh? Anem al test hipotès? Anem al test. Mira, l'Aida és amiga nostra ja, és amiga del programa, i amb gent que ve assíduament aquí, el que ens agrada és collar-los més i posar-los a prova, d'acord? I comprovar si l'última vegada que van venir no ens van dir mentides en tota la cara. Per exemple, Aida Jiménez, a.k.a. Guineu, l'última vegada que vas venir et vam demanar quin és el teu esmorzar tipus. Avui, per exemple, què has esmorzat? Què vas respondre? Sé que vaig respondre kiwi, cafè i iogurt, segur, perquè és el que estava fent fins ara. Però avui has no he esmorzat. És que últimament estic molt de canviar. Però es tracta d'encertar. Sí, es tracta d'encertar. Has dit kiwi, cafè i iogurt? Sí. Anem a comprovar-ho. Vale, avui he esmorzat un croissant de xocolata guarríssim, però no és normal. Eh? Normalment... Va de sana, va de sana. Un kiwi, un iogurt... I cafè. Molt bé! Sí, avui he esmorzat un croissant de xocolata guarríssim. Si quan vinc a la ràdio necessito xocolata. Es tracta d'encertar el que va dir l'entrevista anterior. Sí, de moment jo li donaria, no sé, mig punt, eh? No. Més challenge. Atenció, a la pregunta, a la pregunta, vas de ventre, és a dir, cagues habitualment a una hora determinada, què vas respondre, Aida? Segurament vaig dir 2:15, 10:30, una cosa així, crec. Però últimament també està canviant el metabolisme. AM o EPM? AM, AM. AM del matí. AM, AM. Comprovem-ho, sí? Doncs sí, jo fumo i quan em faig el piti després del cafè de les 10... Ni not de fang important. Tenim en Michael Jordan penjant de l'aro. Però hi ha mitja hora de decalatge aquí, perquè tu vas dir que cagaves a les 10. Després del cafè de les 10. A les 10. Gràcies, Laia. Val. Tarda mitja hora cafè i cigarro. Home, clar, carinyos. No sé com ho feu vosaltres. Sí. Però és que tu fas kiwi, iogurt, cafè i cigarro. Ens en queden dues. A la pregunta, què és el que més t'agrada i el que menys t'agrada de casa teva? Aida, tu què ens vas dir? El que més m'agrada, segurament vaig dir la llum natural, segurament. El que menys, suposo que vaig dir la veïna de dalt que dona menjar als coloms. I si no ho vaig dir, és ella. Comprovem-ho. El que més m'agrada és que hi ha molta llum natural i és molt espaiosa. I el que menys és que tinc una veïna que dona de menjar als coloms. Odi eterna la veïna dels coloms. Zero, una de bones. Amb aquesta de bones, no. Sí. Heu parlat cara a cara? És que és complicat. Tenim una relació molt complicada, però bueno. És diàfan, el pis? Jo crec que té pinta, sí. Vinga, anem a l'última. Què és l'últim que fas abans d'anar a dormir? Un cop d'ull al mòbil, què ens vas dir l'última vegada que vas venir? Què faig l'últim... Abans d'anar a dormir. Doncs, sí, mirar el mòbil, no suposo, no sé. Mòbil, sí. Mòbil, però bueno, és que ja farem un altre capítol, però soc sonàmbula i llavors el tinc molt lluny. El poso molt lluny perquè, si no, de vegades la lio i parlo a la gent. Doncs, spoiler, no es resolia en el següent capítol, ens haurem d'esperar al proper.